primer, perquè hi hagi castanyes, s'ha de polinitzar. Eh? O sigui, que el castanyer és hermafrodita, vale? I té que polinitzar al maig, la tercera setmana de maig. Necessita vent i calor. Per tant, això ja ho teníem. Vale? I després hi ha una dita que diu a l'agost, diu el castanyer té que estar al forn. Estàvem fregits, vull dir, fantàstic, va, anem bé. I pel setembre té que estar a l'abeurador. Eh? Ens ha plogut poquet, però el que tocava, el que necessita, eh? I per tant, fantàstic. Vull dir que això és el que encarrila a que pugui ser una bona temporada. Aquest cap de setmana ja hem tingut el, allò que diuen el tastet, i ja estem preparats per l'àpat del cap de setmana que ve, perquè pinta que tindrem bastantes incidències, però, bueno, creiem que tot això ha de ser per millorar i perquè la gent entengui, no?, doncs que hi ha gent que inverteix molts diners al bosc, que poden comprar les castanyes a casa nostra d'una qualitat excel·lent, perquè moltes castanyes que es cullen al bosc, al final les tenen que tirar, perquè, a més, cullen castanyes que no són bones, vale? Per això nosaltres les seleccionem, i de vegades la gent diu, oh, és que allò, les castanyes que cullen no són bones. Clar, perquè moltes són les que hem deixat nosaltres, perquè nosaltres només cullem les bones. Ja fa anys que el tenim el problema als senglans, cada vegada és pitjor, és el que cull més castanyes, vull dir, és increïble, inclús ens fa canviar el sistema de collir castanyes, perquè hem detectat que, clar, ell a la nit es menja les castanyes que han caigut a la tarda, normalment, i durant la nit. Vale? Doncs nosaltres intentem ara collir de tarda, perquè el senglar, doncs, a la nit no se'ns pugui menjar les castanyes, perquè ell ho fa tot de nit. I, per tant, l'altra cosa que també hem fet, doncs, ampliar hectàrees de gestió. Més hectàrees.